Ramon, vostè acusa el govern de Manresa de la seva incapacitat per afrontar els problemes a la plaça Sant Domènec, però què proposa Junts com a solució concreta davant d'aquest tipus de situacions? Això m'ho van dir també. Escolta, tu critiques molt, no? M'ho va dir la tinent d'alcalde Oms, no? Que ens diguin què farien ells si fossin. Jo em pregunto, si no ho sap fer el govern, ja els explicarem els de l'oposició, però si no ho saben fer, que pleguin, que nosaltres sabrem com fer-ho. La situació, evidentment, no és senzilla, però el primer que ha de fer un alcalde i un govern és liderar i donar missatges. I quins són els missatges? Doncs mira, no volem ocupes a la ciutat, per exemple. No pot ser que l'alcalde surti dient, i això està publicat en mitjans de comunicació, dient que les ocupacions són culpa dels propietaris que no posen prou mesures de seguretat, o que els furts és culpa de que deixes el mòbil a sobre la taula, que també ens ho va dir l'alcalde fa uns mesos. És a dir, tot aquest discurs que ara en diuen woke, i jo en dic naïf o frívol, és el que està alimentant aquest govern. I quan tu no dones missatges clars, quan no empoderes a la policia local de dir, escolteu, vosaltres sou la solució també, quan no fas aquests discursos, tothom es tira enrere. Vol dir que la gent no s'alinea en posar solució. Que s'ha de solucionar això des d'un punt de vista d'atenció social? Sí. Que s'ha de solucionar amb més recursos a la policia local i més policia i intensificació de la vigilància? Sí. Que s'ha de resoldre amb més il·luminació? Sí. Amb més neteja? Sí. És això el que s'ha de fer. Jo em pregunto com és que el govern no té resposta en aquest problema. Per què? És culpa dels jutges, això, només? No. És culpa d'un govern que no sap actuar, no sap posar solucions sobre la taula.